El Camp Valencià no només es queixa de les importacions de taronges africanes, també de les hortalisses que venen d'altres països. De fet, el 2018 l'entrada d'estos productes ha pujat un 8% i ja afecta els preus de la producció valenciana. El sector demana revisar els acords de lliure comerç amb Europa. No només les taronges sud-africanes preocupen al Camp Valencià. Als nostres mercats ja trobem fruites i verdures d'importació de tercers països, sobretot de l'Àfrica. 1,7 milions de tones en 2018, un 8% més que l'any anterior, segons la Direcció General de Duanes. Marroc i Egipte tenen produccions i calendaris de verdures similars als valencians i estan omplint els supermercats europeus. Som incapaços de poder abaratar els costos per poder competir amb ells. Si no hi ha un mitjà, un arancel o algo que frene, a poc a poc ens aniran invadint i ens llevaran la quota de mercat que nosaltres estem tenint actualment. Dels països africans arriben creïlles, tomàquets, pebres, carxofes o melons d'Àlger. Si se comença a mirar preu, hi ha una diferència de 30-40 cèntims per baix. El quilòmetre zero, collir i portar. Clar, això dona una qualitat. Productes, a més, amb menys controls sanitaris i mediambientals. Per això el sector demana revisar els acords de lliure comerç amb Europa.